Digui'm. La Vicenta té 91 anys i és una de les usuàries del projecte Radars. De manera periòdica, rep una trucada d'una voluntària per conèixer-ne l'estat de salut i la mobilitat. Sí, de moment me vaig conservant bastant bé. Ella té una cuidadora i una família que se'n preocupa, però aquest no és el cas de moltes altres persones grans. Perquè hi ha gent gran que està ben sola, eh? si no tenen família o de vegades els caràcters o el que sigui i està molt bé que es preocupin. Hola, bona tarda a la senyora Anna. Mira, dic, sóc Glòria de Radars. Com està? Les trucades es fan des d'aquest despatx del casal de barri Cardaner, on un total de sis voluntàries repartides en torns fan un seguiment de les persones grans. Procurem animar les persones que s'hi posen i al mateix temps fer-los parlar per saber més o menys quin tipus de vida porten i què necessiten i ajudar-los amb alguna cosa si es pot. Pues se senten soles perquè la societat ho fa així. Abans, antigament, les cases eren cases grans, vivien tots junts, podien cuidar de la gent gran, ara són cases petites, els fills treballen, tenen que treballar els dos perquè si no no poden menjar, i o pagar els gastos, i llavors què passa? Que la gent gran és una càrrega, vull dir, té que quedar a casa o anar a una residència. I clar, van a veure'ls, però no poden anar cada dia. A més del seguiment telefònic, el projecte Radars també inclou la participació dels comerciants, que gràcies a la seva proximitat amb la gent gran poden alertar de canvis d'hàbits o comportaments.